També ens agradaria fer o comentar les declaracions del senyor Enric, que el senyor Enric Millo ha fet sobre la necessitat d'oblidar l'1 d'octubre. Doncs des de la CUP Crida Constituent li volem dir al senyor Enric Millo que ens va dir que el dia 1 d'octubre no votaríem i vam votar. Ens va dir que convocaven unes eleccions el 21 de desembre per guanyar-les i les vam perdre. I avui ens diu que hem d'oblidar l'1 d'octubre. Doncs nosaltres li diem que no només no l'oblidarem, sinó que farem tot el que estigui en les nostres mans perquè els responsables de la vulneració dels drets fonamentals que es van dur a terme l'1 d'octubre siguin jutjats, s'iniciï un procés de reparació i de reconeixement, perquè entenem que és el mínim que cal fer en un marc republicà i en un marc de drets fonamentals.